El pavelló esportiu d'Àtrium ha acollit aquest cap de setmana el torneig de bàsquet infantil Ciutat de Viladecans. Aquest torneig, organitzat per l'Escola de Bàsquet Viladecans, ha apropat a la nostra localitat els millors jugadors i jugadores de la categoria infantil. Teníem la intenció de fer un torneig a nivell infantil. Durant uns anys va ser només femení, com a arrel de club, però després al final vam trobar que podíem omplir-lo amb el tema dels nois que ens veníem de l'escola de bàsquet. Llavors vam començar a fer l'infantil també en categoria masculina. El nivell d'aquest any ha estat molt alt, amb la presència d'equips de tot l'estat espanyol, tant a la categoria masculina com a la categoria femenina. Jo valoro que ha estat molt bé, perquè així hem sabut com juguen de més equips i tot això. Llavors, ens ha servit de molt per millorar en equip, com a equip, amb l'entrenador i tot això. Ambiente como los anteriores años y sí, un nivel bastante alto este año también. El CAI Zaragoza i el Real Madrid i els talents de la federació i l'Almeda han sigut els finalistes de les dues categories.